Avui en dia el món de la farmàcia està canviant a poc, però possiblement els canvis ens vinguin donats més del que fa la resta de la gent que el que fem nosaltres. Llavors és important que comencem a canviar nosaltres, fer els canvis ara que més o menys estem bé i no esperar a que ens facin els canvis perquè llavors anirem a la cua i és molt més complicat. Veig jo que el món va com molt ràpid, veig que la joventut avui en dia tot és les coses per internet, tot és com molt fred, però jo crec que sempre el tracte humà sempre ha de ser-hi. Estem en procés de canvi, ens hem d'adaptar al tema de que la gent compra molt per internet i la manera jo penso que és per una banda molta formació i per una banda donar a la gent molta informació i per l'altra banda molt tracte personal. La meva visió de com és la farmàcia avui en dia és que la farmàcia està fent molts canvis perquè la societat ho està demanant. Llavors és important trobar la manera d'incloure les noves tecnologies dins de la farmàcia i també que ens sapiguem adaptar a tots aquests canvis i que el client continuï venint a comprar a la farmàcia i no vagi a altres sectors.